és que quan nosaltres descrivim, purament descrivim, sense entrar a l'anàlisi, pura descripció d'aquestes tres xarxes, les escales mediocres a l'ús, que són la majoria, tendeixen a tenir una estructura des del punt de vista de teoria de xarxes o de la ciència de complexitat de tipus log normal. Per què? Perquè la majoria tenen, per una sèrie de motius que podríem explicar en el torn de preguntes, una estructura de tipus de Poisson, la família de Poisson, que va des de la distribució normal, la log normal i, en últim terme, més proper a l'exponencial. Conforme tenim comunitats inicials petites de caçadors-recol·lectors, però que ja, a través de les facultats que tenim volitives, de valors intel·lectuals i espirituals, podem col·laborar en xarxa i desenvolupar sistemes més complexos. Els sistemes complexos és molt difícil que segueixin tenint una distribució normal. Tendeixen a l'oligarquia, de manera natural, que és un sistema log normal. El problema és que això genera mediocritat. I aquesta mediocritat genera ineficiència, injustícia, paràlisi i, en últim terme, a llarg plaç, tota societat que sacralitza la mediocritat i que sacralitza els sistemes oligàrquics, tota societat acaba sent, diguem-ho clar, decadent. I al final acaba